Soc la Sònia Orpí i he estat investigada il·legalment per les autoritats espanyoles per ser una activista independentista. Si no recordo malament, va ser el juliol del 2020, arrel d'una trucada que va de la meva parella, es dedica a temes de tecnologia, i aleshores, de tant en quant, li revisen el mòbil per un tema de seguretat d'ells. Aleshores, amb ell li van trobar que havien infiltrat d'alguna manera un programa que bueno, estava atacant a la seva seguretat, i aleshores, arrel d'això, ell va decidir també que miressin el meu mòbil. Aleshores, amb tot això és quan es va descobrir que tenia el mòbil intervingut. Tot i que nosaltres ens n'adonem el mes de juliol, quan ens fan la revisió ens diuen que aquest programari o la manera en què ha estat atacat aquest mòbil és el mes de juny d'aquell any. Aleshores, això coincideix amb la meva entrada al Secretariat Nacional. És a dir, hi ha unes eleccions el mes de maig del 2020, al mes de juny se'ns escull i a partir d'aquell moment, pocs dies després, és quan es produeix aquest atac en el meu mòbil. Sí, no tinc cap mena de dubte. És a dir, jo crec que ells veuen que jo sóc una persona que sóc afí amb algú que ells estan vigilant, però no els hi dono cap mena de motiu perquè em vigilin. En el moment en què entro com a secretària nacional, jo suposo que els poso una alerta. Aleshores, volen saber més i volen saber en quins mons, quina informació que jo pugui tenir que a ells els interessi. Les persones que formen part de la vida activa i política d'aquest país, ja molt abans de l'any 2017, però sobretot arrel de tot el que va passar, jo crec que estem vigilades i aleshores bueno, ens tenen allà de manera latent. Jo fa molts anys que estic en el món independentista i que em moc en aquests ambients, però durant un període molt llarg no vaig formar part, no formava part de cap organització política, de cap organització social, ni tan sols que fos propera, i en el moment en què torno a activar-me, aleshores pues, és el que diem, salten totes les alarmes. Per tant, sí que estic seguríssima que té a veure amb ser una persona, amb un activista per la independència de Catalunya. Com m'ha afectat? Cabrejada, més que res. No m'ha afectat d'una manera, perquè sempre he pensat que no he d'amagar res. És a dir, no estic fent cap activitat il·legal, no estic fent res a la meva vida que pugui estar sota sospita de cap autoritat ni espanyola, ni catalana, ni cap altre lloc del món. Per tant, amb aquestes coses intento ser bastant tranquil·la ara, sobretot el que m'enfada molt, m'enfada moltíssim, i segueixo estant molt enfadada. Si tu estàs segur que no estàs fent res il·legal, no t'afecta, ¿vale? Això no vol dir que a vegades hi ha persones amb les que tu et relaciones que tenen pors, perquè saben qui tenen davant. Aleshores, si tu veus que estàs amb una persona que té por, sí que prens mesures i dius, mira, doncs espera un moment que poso el mòbil en mode avió, em deixo el mòbil... No pel que parlaràs, sinó perquè l'altra persona no està tranquil·la, per molt que no parli de res, perquè el problema és que després poden manipular les coses com els doni la gana. Considero que els meus drets estan vulnerats perquè hi ha una cosa que se'n diu presumpció d'innocència, que se l'han saltat de totes. És a dir, no és que m'investiguin perquè he fet res, sinó que investiguen per si faré alguna cosa, però per mi el problema és molt més greu que això, va més enllà. En el moment en què obren la veda i que t'investiguen a tu pel que pugui passar, bueno, ja estem veient el que ha passat amb tots els cantautors, amb tota la gent que estan perseguides per temes tan senzills com és el no tenir dret a la llibertat d'expressió. Aleshores, en quin món estem vivint i en quina societat és amb la que ens movem. Mm-hmm.
Bueno, suposo que el temps ens dirà una mica, depèn del que surti a la llum, que és el que pretenien. Però d'entrada, jo crec que pel tipus de persones que han infectat, tenien clar que ens n'enteraríem. O sigui, jo crec que al final hi havia un pretext d'aquesta gent se n'assabentaran i és una manera de posar por al cos. O sigui, jo crec que sobretot el que ells estan guanyant amb aquesta dinàmica de fer por. I això, molta gent, quan té por, el que fa és deixar de fer coses per allò que creu. No? Per tant, tenim un moment en què el nostre moviment independentista està molt més tranquil per la pandèmia i perquè aconsegueixen el que volen en gran part i és fer-nos por. És molt difícil de valorar en el moment en el que estem, perquè és el que diem, ha coincidit amb un tema de pandèmia, però a més ha coincidit també amb el primer govern que els catalans pensem que era un govern independentista. Per tant, jo crec que necessitem que tot això camini molt més per veure com ens afectarà. És a dir, crec que no és l'únic motiu el que ells fan, sinó que tenim un govern que no actua com hauria d'actuar enfront a la independència de Catalunya, això s'ajunta amb el que ells fan, s'ajunta amb una pandèmia, s'ajunta amb moltes coses.